M'agrades. Què és això? Mira'm! Què fas així? Tapa't! Què és això? Què és això? Ara plora, plora! Ara plora, ja no plora! Perdona'm. Truca. Et cuidaré. Què collons has de dir ara, eh? Què collons has de dir ara? Ets una desgraciada que no vals res, collons! No vals una merda! Perdona'm.